Ens trobem a la Domus I de la ciutat romana d'Empúries, també coneguda com a Domus dels Mosaics, i normalment aquestes estances les veuríeu cobertes, recobertes d'uns mosaics magnífics, bícrums amb motius geomètrics i vegetals i figuratius. Actualment, però, els veieu coberts de terra perquè durant les estacions més fredes de l'any els mosaics i paviments d'Empúries els cobrim per protegir-los dels agents climàtics, com els vents forts, la pluja, els canvis de temperatura i humitat. Per tant, com a mesures conservatives, com es fan a la resta de paviments romans de tota Europa, els mosaics es cobreixen durant les èpoques més fredes. Els cobrim amb unes teles que protegeixen del creixement vegetal i amb unes terres que protegeixen de les gelades i els canvis de temperatura i humitat, i per això actualment veieu aquest aspecte d'aquesta part de la casa. El proper mes de març els tornarem a destapar, coincidint amb la primavera, perquè en podeu gaudir novament durant la visita que feu al jaciment d'Empúries.